La sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya anul·la el pla especial per a construir la planta de triatge a Can Coma de Baix de Sant Jaume de Llierca, tot i que valora que es pugui fer allà si el Consell Comarcal evita edificar-la sobre terreny protegit i amplia els accessos a l'espai. Això fa que les dues administracions considerin que el TSJ els hagi donat la raó, però per a fer-ho a Can Coma de Baix s'hauria de redactar un nou pla especial. Únicament canviant aquestes dues coses, doncs es pot fer la planta a Can Coma de Baix. S'ha d'iniciar un nou pla especial. Nosaltres entenem que no és el camí que s'ha de seguir. Benvinguts a les notícies. Dues interpretacions per a una mateixa sentència, però el que queda clar és que el TSJ anul·la el pla especial actual. Sant Jaume de Llierca ja ha anunciat que lluitarà contra qualsevol opció que no sigui fer la planta en sòl industrial. És la nostra portada del dia, però tenim altres temes destacats. La concentració dels dilluns de les entitats sobiranistes per la llibertat dels presos polítics va ser aquest cop més multitudinària. Els assistents van defensar la condició de diputat al Parlament del president de la Generalitat, Quim Torra. El Garrotxa-Banyoles Rugby es marca disputar els play-off d'ascens com a objectiu de la temporada. El darrer partit contra el Lleida va servir per evidenciar la seva millora en l'àmbit defensiu, tot i la derrota final per 17-19. El Japó arriba a la Vall d'en Bas gràcies a l'urushi, una tècnica mil·lenària nipona que utilitza la resina aplicada sobre diverses peces. Aquests dies s'exposen a Can Trona les peces que fa l'artista Joana Vilalta amb aquesta tècnica. Això ens ha avalat una mica que la feina es havia fet bé i els jutges donen la raó amb el tema aquest. A partir d'aquí també hi ha dues coses doncs, que s'han de modificar i és les que hem de mirar de modificar-les per tirar-ho endavant. La sentència deixa ben clar, és a dir, el pla especial queda anul·lat. Si s'insisteix a fer una altra vegada el pla especial a Can Coma de Baix, nosaltres doncs, hi posarem totes les nostres forces i ficarem doncs, els recursos que hàgim de posar per evitar que es facin aquí a Can Coma de Baix. Ho acaben d'escoltar. Són dues interpretacions diferents sobre una mateixa sentència, la que ha emès el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en relació al contenciós administratiu sobre la ubicació de la planta de triatge a Can Coma de Baix de Sant Jaume de Llierca. Això és el que diu la sentència de forma resumida. La sala tercera dels contenciosos administratius del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha dictat sentència sobre el recurs interposat per l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca i l'Associació de Naturalistes de Girona contra la Generalitat de Catalunya i el Consell Comarcal en relació a poder ubicar la futura planta de triatge a l'espai de Can Coma de Baix. En total, hi havia 13 demandes. Segons la sentència, el Tribunal ha valorat en part els recursos presentats, desestimant aquells que parlaven de la incompetència del Consell Comarcal per a l'aprovació del pla especial per fer el centre de residus a l'emplaçament escollit i assegura que no s'ha produït mala fe a l'hora de tramitar el projecte de construcció. Però el Tribunal també deixa clar que anul·la el pla especial urbanístic. Primer, perquè la construcció de l'edificació de la planta afecta terreny considerat de protecció especial pel Pla Territorial de les Comarques Gironines, superior a l'elaborat pel Consell, i després, perquè els accessos a l'espai no respecten els mínims permesos de 7 metres en tot el seu recorregut. Considera que la planta només es podrà fer a Can Coma de Baix si supera aquests esculls. La sentència del TSJ sobre la ubicació de la planta de triatge obligarà a elaborar un nou pla especial. Ho ha explicat el president del Consell Comarcal, que considera que la sentència confirma que s'han fet les coses bé i insta l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca a dialogar per mantenir la planta als terrenys de Can Coma de Baix. El Consell Comarcal de la Garrotxa interpreta que la sentència del Tribunal Superior de Justícia li és favorable perquè afirma que el Consell ha fet correctament tot el procés i valida la construcció de la planta de triatge als terrenys de Can Coma de Baix de Sant Jaume de Llierca. Tot i així, reconeix que les modificacions que proposa la sentència sobre els accessos i el terreny protegit invalidarien el pla especial que va aprovar la Generalitat. Aquestes modificacions comporten doncs, tornar a fer el pla especial, tornar a demanar informes i tornar-ho a fer tot de nou. Però sí que ens ve dir doncs, que es pot fer. Únicament canviant aquestes dues coses, doncs es pot fer la planta a Can Coma de Baix. Ara el Consell Comarcal està obert al diàleg amb l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca per fer avançar la infraestructura. Entenc que a Sant Jaume doncs, hi ha una oposició i ho entenc i per això ens hem de sentar i hem de parlar. Si tots estiguéssim d'acord i tots reméssim al mateix costat, segons en diuen tècnicament, en 8 mesos podria estar a punt
es podria estar arreglat el pla especial doncs, per poder construir. El pla de finançament previst per la planta de triatge de la Garrotxa contempla que ha d'estar acabada abans de final del 2020. Si això no es compleix, caldria tornar a renegociar el conveni amb l'Agència de Residus de Catalunya. Per la seva banda, l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca també considera que el TSJ els dona la raó en anul·lar el pla especial urbanístic per a fer la planta. Consideren que és un error fer el centre de residus fora d'un polígon industrial i demana a la Generalitat i al Consell que reflexionin per escollir un nou emplaçament per a la planta. Sant Jaume de Llierca considera que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya els dona la raó. El quedar anul·lat el pla especial urbanístic de la planta en invalidar els accessos i la construcció sobre el terreny protegit. Davant la possibilitat que el Consell vulgui tornar a fer un pla especial modificant aquests dos aspectes, insisteix que Can Coma de Baix no és un bon lloc per ubicar-hi la planta i que lluitarà contra aquesta opció. Si s'insisteix a fer una altra vegada el pla especial a Can Coma de Baix, nosaltres doncs, hi posarem totes les nostres forces i ficarem doncs, els recursos que hàgim de posar per evitar que es facin aquí a Can Coma de Baix. L'alcalde de Sant Jaume demana reflexió a la Generalitat i al Consell per tal que considerin que l'única opció possible per a un equipament d'aquestes característiques és ubicar la planta en un sòl industrial en algun punt de la comarca. Entenem que hi ha d'haver aquesta quantitat de metres en un sòl industrial per poder fer aquesta planta. En cap cas s'entén que es pugui fer una planta amb uns terrenys com els de Can Coma de Baix, que són uns terrenys molt valuosos i molt sensibles mediambiental. Sobre l'actual sentència del Tribunal Superior de Justícia, tant l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca com l'Associació de Naturalistes de Girona valoren interposar un recurs de cassació per resoldre els aspectes del contenciós desestimats pel Tribunal. I en relació amb la planta de triatge, recordem que ha obert un judici per injúries a Antonio Tomàs, veí de Sant Jaume de Llierca, que va dir que sí que l'expresident del Consell Comarcal, Joan Espona, el considerà que volia especular amb els terrenys de Can Coma de Baix per fer-hi la planta de triatge. La defensa no entra a valorar la sentència del TSJ que anul·la el pla especial, però assegura que mantindran la línia de defensa de l'acusat, provant la veracitat de les informacions que es diuen injurioses. Després dels esdeveniments produïts a la Cambra Catalana d'aquest dilluns a la tarda, la concentració número 114 davant de l'Ajuntament d'Olot va ser més multitudinària que de costum. Desenes de persones van reunir-se per donar suport al president de la Generalitat, Quim Torra, després de la seva suspensió com a diputat al Parlament. Com cada dilluns, desenes de persones van concentrar-se davant de l'Ajuntament d'Olot, ahir, però, molt més multitudinària que de costum. A la concentració en protesta se sumaven, a més, els últims esdeveniments que s'havien dut a terme al Parlament de Catalunya i a la tarda, quan Roger Torrent, acatant l'ordre del GEC, va retirar l'escó de diputat al president Quim Torra. Les imatges parlaven per si soles a la Cambra Catalana, quan tots els diputats i consellers de JxCat aixecaven i aplaudien el discurs reivindicatiu de Torra, mentre que la gran majoria dels membres d'Esquerra evitaven aixecar-se de l'escó per donar suport al president. Davant de l'Ajuntament, desenes d'olotins van concentrar-se per donar suport al president i demanar, com moltes altres vegades, unitat a la Cambra Catalana. El president de la Generalitat és la ciutadania. Els parlamentaris l'han escollit, però és la ciutadania que vota els parlamentaris. Per tant, és la ciutadania la que té la potestat de treure i posar. Sobretot, voler fer fora un president de Catalunya per un òrgan administratiu era el moment d'anar tots junts, més que mai. Què és el que demanem al poble? És que al poble no hem deixat de demanar, sisplau, anem junts. I després que aquest dilluns la Fiscalia Anticorrupció demanés investigar el garrotxí Pere Macias, a més d'una dotzena d'exalts càrrecs de Convergència Democràtica de Catalunya per presumpte blanqueig de capitals, el titular del jutjat d'instrucció número 5 de l'Audiència Nacional, José de la Mata, que instrueix el cas del 3% sobre el suposat finançament irregular del partit, ha demanat a la Fiscalia Anticorrupció més informació per decidir si el cita o no a declarar. En una providència dictada aquest dilluns, De la Mata requereix al fiscal una ampliació de les raons per les quals considera que es tracta d'algun tipus d'actuació a través del qual el partit ingressa i justifica fons d'origen desconegut. Ara és el moment de fer una pausa i a la tornada els explicarem qui és Mohat Chabura, la nova incorporació de la Unió Esportiva Olot. Raúl Garrido reclama fitxatges i ja té el primer. El descobrirem en uns minuts. Fins ara.
Com cada setmana, descobrim un nou aspecte de la ciutat d'Olot a l'Espai amb Identitat. I avui ens anem fins al comerç Lovely Moda, que és un establiment que s'ha instal·lat a la capital garrotxina per oferir roba i complements de tot tipus. Va ser a finals de novembre quan Lovely Moda va obrir les seves portes a Olot amb la voluntat d'oferir estils de roba diversos per a totes les ocasions i des de llavors ha comptat amb una clientela molt variada que busca, principalment, sortir de l'estètica habitual que s'ofereix en grans cadenes de moda. Intento tenir una mica una barreja, que sigui algo casual però que es pugui portar a diari i també puguis fer per arreglar-te, no? Avui en dia sí que és veritat que cada vegada ens agrada més a les noies anar una mica més mudadetes, més mones, i llavors és això, poder trobar coses que siguin diferents del que podem trobar, per dir-ho d'alguna manera, cadenes és en principi perquè normalment tenen un mateix estil. La seva propietària va treballar anteriorment durant gairebé una dècada en altres establiments de moda de la capital garrotxina i va ser l'any passat quan va decidir emprendre el seu propi camí i iniciar un nou projecte per tal d'oferir una atenció personalitzada als seus consumidors. Soc una persona molt propera a la gent, vale? I llavors jo, com sempre, he trobat molta... Soc una persona que soc molt sincera i que m'agrada molt la moda. I llavors jo, el de sempre, o sigui, ja que me coneixen, doncs és que vinguin aquí en un espai sense compromís on poden disfrutar de mirar roba, de provar-se i, si els ve bé, de comprar. Roba i complements per a tots els moments, des dels dies de cada dia als caps de setmana, per ocasions casuals o sota un estil més glamurós, però sobretot peces úniques i diferents. Hi ha persones que estan fetes per explorar. I a cotxes, que també. Us presentem el nou crossover Ford Focus Active, amb un marcat estil crossover, més altura i 5 modes de conducció per adaptar-se a qualsevol aventura. Nou crossover Ford Focus Active, totalment equipat per 135 euros al mes. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. Ara sí, entrem als esports. La Unió Esportiva Olot es reforça aquest mercat d'hivern després de la sortida de Natàlio i Joel Arimany amb l'arribada de Moga Chabura, davanter empordanès de 24 anys que ja té una bona trajectòria al futbol català i gironí. Es tracta d'un atacant procedent de les files de Llagostera i del Prat, on hi ha jugat mitja temporada, disputant un total de 32 partits a la segona B. On va tenir més protagonisme va ser a la tercera divisió, en el seu pas per al Figueres o al Formentera, clubs on va marcar una trentena de gols. Chabura signa fins a final de temporada i serà presentat aquest dimecres a la sala de premsa de l'Estadi Municipal. Canviem el rugbi perquè el Garrotxa Banyoles evoluciona de forma clara en el transcurs de les temporades. Enguany s'enfoquen amb l'objectiu de disputar els play-offs d'ascens. Ja fa temps que el Banyoles Garrotxa Rugby està donant petits salts qualitatius. En aquesta segona fase de la divisió d'honor, els Adrián Gutiérrez lluiten per jugar de tu a tu contra els millors equips de la competició. El partit d'aquest diumenge va ser una demostració clara d'això. Només li van sobrar uns segons per poder-se endur la victòria contra l'INEF Lleida, un dels equips de la part alta. Una de les claus d'aquest augment de nivell és el treball que l'equip està fent en defensa, cada cop més sòlids. La defensa està a un nivell que no hem estat este any. Sinceramente, está a un nivel superior y yo tengo que felicitar a mis jugadores porque han hecho un partido espectacular en ese apartado. Segons un dels seus jugadors, Tim Vilaseca, un dels aspectes a treballar ara, però, és no desconnectar en moments del partit en què l'equip està més cansat, com va passar durant uns minuts a la segona part contra el Lleida aquest diumenge. Pels jugadors i pel seu tècnic, l'objectiu és clar, disputar els play-offs d'ascens. Està dura. Jo crec que no hi ha tanta distància entre uns i altres. Crec que els 6 primers per estar a play-offs serà molt dur. És partits com aquest serà, jo crec, que el llindar de tots els partits. I o estem aquí o volem aquest tipus de partits o no podrem estar dalt, que és el que volem. Aquest cap de setmana descansen, però el següent tornen a la feina. S'enfrontaran al Tarragona, situats una posició per sota la classificació. I el pavelló poliesportiu d'Argelaguer va omplir-se d'arquers, fletxes i arcs amb motiu de l'Indoor 3D, una modalitat de tir amb arc importada dels Estats Units, on els participants afinen la punteria enmig d'un decorat ple d'animals en tres dimensions.
112 arquers van participar aquest cap de setmana en l'indoor 3D de tir amb arc que organitza el Club Garrotxí Poligaris Art Club. El poliesportiu d'Argelaguer va ser l'escenari encarregat d'acollir l'esdeveniment, que enguany va celebrar la 8a edició. I aquest és el concepte que Poligaris tenim del tir amb arc, vale? passant-ho molt bé. De fet, congeniem amb moltíssima gent amb aquesta idea. El president del Poligaris Art Club, Jaume Casals, també va destacar la importància de fer visible aquest esport minoritari. És un esport molt minoritari, és molt difícil fer-lo visible, no és espectacular, no emplenem estadis. Fer afició és fer, bàsicament, fer que la gent no s'avorreixi del tir amb arc de les competicions oficials. Aquesta es tracta d'una modalitat de tir amb arc importada dels Estats Units, on els participants afinen la punteria enmig d'un decorat ple d'animals en tres dimensions. A nivell de poble, bueno, ens porta molta gent, és una activitat, doncs, que, com podeu veure, és molt familiar, la gent ho ve a veure, disfruta, i bueno, que és de bon passar una bona estona. A nivell competitiu, bueno, jo també sóc arquer i és un plaer poder tirar amb un escenari com el que tenim aquí darrere, perquè a Catalunya no es dona cap més lloc. Està bé perquè m'agrada molt aquest esport i està bé que faci aquest pavelló, ja que és bastant gran i va bé. Som de Sant Celoni, de 90 quilòmetres d'aquí, i cada any venim aquí a disfrutar de la tirada aquesta indoor que fan aquesta gent. La trobada va comptar amb la participació d'arquers de diferents punts de Catalunya en un esdeveniment que ja està consolidat al municipi. Avui a la nostra contraportada portarem al Japó fins a la Garrotxa, concretament a la Vall d'en Bas, gràcies a l'urushi, una tècnica mil·lenària nipona que utilitza la resina aplicada sobre diverses peces. Aquests dies s'exposa a Can Trona les peces que fa l'artista Joana Vilalta amb aquesta tècnica. L'urushi és una tècnica artesana japonesa utilitzada normalment als arts decoratives i s'ha convertit en símbol de la identitat cultural nipona. De fet, és la saba del mateix arbre que dona nom a la tècnica, que consisteix en l'aplicació de successives capes i poliments d'aquesta resina en una peça. Dissabte va inaugurar-se una exposició a Can Trona dedicada a aquest art mil·lenari, a càrrec de l'artista basenca Joana Vilalta. A l'exposició s'hi pot trobar des d'anells, penjols o arracades ben petites, fins a gerros o altres objectes decoratius, tots plens de detalls i de moltes tècniques ben diferents. Hi ha una tècnica que es diu Kanshitsu, que també es pot dir laca seca, que aquí el que fas és fer la peça al motllo, amb fang, o amb polispan, o amb guix. Llavors, el que fas és preparar aquesta peça, anar-la treballant amb urushi fins a agafar una consistència que ja la, diguéssim, que la puguis serrar, si és el cas que fos un bol amb una tapa, i llavors treure el fang o el que hi hagi a dintre i continuar treballant amb la laca. Darrere, però, hi ha hores i hores de feina minuciosa, manipulant un pinzell amb aquesta tècnica ancestral, convertint aquestes peces en úniques. L'exposició, que es podrà visitar fins al 17 d'abril, també compta amb un taller gratuït per aprendre alguna d'aquestes tècniques. Les places són limitades, així que per assistir-hi només cal inscriure's al web de Can Trona. Abans d'acabar aquesta edició de les notícies, fem un repàs a la previsió del temps. Apareixeran alguns núvols en el que queda de dia, tot i que no deixaran cap ruixat, de manera que la situació meteorològica estarà tranquil·la i de cares a demà dimecres les temperatures patiran una lleugera pujada. El nostre company Luismi Pérez els ampliarà aquesta informació tot seguit a l'Espai del Temps. Abans, però, repassem els titulars més destacats de la jornada. El Tribunal Superior de Justícia anul·la el pla especial urbanístic previst per fer la planta de triatge de residus a Can Coma de Baix, tot i que veu viable la seva construcció sempre i quan es respectin els espais protegits i els accessos de connexió. El Consell Comarcal i l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca interpreten la sentència de forma oposada i tant l'un com l'altre consideren que el tribunal els ha donat la raó. La concentració dels dilluns de les entitats sobiranistes per la llibertat dels presos polítics va ser aquest cop més multitudinària. Els assistents van defensar la condició de diputat al Parlament del president de la Generalitat, Quim Torra. El Garrotxa-Banyoles Rugby es marca disputar els play-off d'ascens com a objectiu de la temporada. El darrer partit contra el Lleida va servir per evidenciar la seva millora en l'àmbit defensiu, tot i la derrota final per 17-19.
El Japó arriba a la Vall d'en Bas gràcies a l'urushi, una tècnica mil·lenària nipona que utilitza la resina aplicada sobre diverses peces. Aquests dies s'exposen a Can Trona les peces que fa l'artista Joana Vilalta amb aquesta tècnica. Això és tot per avui. Recordin que poden seguir l'actualitat a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i a l'última hora a les xarxes socials d'Olot Televisió. Avui no es perdin l'alcalde Respon amb l'alcalde de Beuda i Bernat Sanz. Moltes gràcies per seguir-nos i fins demà. Hola, què tal? Bon dimarts. Les últimes hores han estat de temps tranquil, tot i que ventós. Aquest vent de ponent, que sobretot en zones altes de la comarca, ha bufat amb més intensitat i ha fet que es formi la típica barra de ponent a tota la serralada transversal. Una imatge que ens ho testimonia és aquesta d'en Joan Arespa. Ahir, des d'Olot, els núvols ben arrapats a tota la zona a cavall entre Osona i la nostra comarca. Aquesta tarda aquest vent de ponent deixarà de bufar i entrarà una miqueta de xaloc, per tant, una mica més d'humitat que farà que hi hagi alguns núvols a gran part de la comarca. No seran núvols que deixin pluges. De fet, també hi haurà moltes clarianes, però vaja, aquesta tarda el temps acabarà sent variable, amb unes temperatures, en qualsevol cas, força agradables. Pel que fa al dimecres, una jornada tranquil·la, pocs núvols, alguns que en tindrem que seran prims, sobretot a partir del migdia, deixant un sol una mica tèrbol, però sense pluges el dimecres, i amb unes temperatures més o menys com les d'avui. Despertarem al voltant dels 2 graus de mínima a Olot, també a Sant Joan les Fonts, així com a la Vall d'en Bas, una temperatura de 4 graus de mínima a Montagut i també a Santa Pau. Les màximes força agradables, 13 graus a Olot, també 13 graus a les Planes d'Hostoles, 14 graus fins i tot demà a la tarda a Besalú. A la resta de la demarcació, un dimecres que es presenta tranquil, amb filagarses de núvols prims i, si de cas, de cara a la tarda, núvols més gruixuts, sobretot a la banda pirinenca. Sense gaire complicacions, no esperem tampoc que hi hagi pluges o nevades. I pel que fa a l'abans de previsió, molta tranquil·litat també, en vista el dijous i el divendres. Si de cas, capes de núvols prims que aniran deixant el sol una mica enllaganyat en algun moment, sense gaire conseqüències. I sobretot, divendres pugen d'una forma clara les temperatures. Estarem immersos en vents de garbí, per tant, un ambient força més suau de cara a les properes jornades. Anirà bé, sens dubte, aquest vent de garbí més sec per anar eixugant tot el terreny que està completament saturat. Comencem per aquesta imatge d'una molt bona nevada que també va caure en el cas de Meranges, tot completament colgat de neu, fotografia que ens envia en Jordi Rovira. I déu-n'hi-do també, per exemple, com vessa el pantà de Susqueda, un bon cabal el que encara baixa pel Ter i els pantans, com no, completament plens, i gran cabal d'aigua també, el que porta a la Font Gran d'Ugassa, una fotografia que ens envia en Josep Soldevila. Els propers dies seguiran baixant molt els rius, però com a mínim ja diem, el terreny mica en mica s'anirà eixugant.